A la costa de Calonge i Sant Antoni, entre Torrevalentina i la Cala de la Vella Dona, la natura es mostra en tota la seva esplendor. Aquest singular tram del litoral gironí combina platges de sorra, cales rocoses i penya-segats, creant un paisatge d'una bellesa extraordinària que el camí de ronda ens convida a descobrir. Però el que veiem a primer cop d'ull és només una petita part del que hi ha. Sota les aigües transparents s'amaga un món vibrant i ple de vida, boscos d'algues, praderies de posidònia, fons sedimentaris i esculls rocosos que acullen centenars d'espècies, ecosistemes que oxigenen, que donen refugi i que mantenen l'equilibri del nostre mar. Un tresor natural, fràgil i fascinant que val la pena conèixer i protegir. Ens hi endinsem? Capbussant-nos a les seves aigües i descobrirem un mosaic d'ecosistemes d'una gran riquesa biològica. Hi destaquen les praderies de posidònia. Aquesta planta endèmica del Mediterrani forma un hàbitat de vital importància pel seu paper de refugi de vida marina, afavorint així la biodiversitat. També actua de defensa contra l'erosió de les platges i de filtre natural, capturant sediments i contaminació, contribuint a la transparència de l'aigua. És un gran proveïdor d'oxigen al medi marí i un important embornal de carboni, ajudant a mitigar el canvi climàtic. Un altre ecosistema destacat és el dels boscos d'algues brunes, com la cistoseira, que formen veritables boscos submarins. Aquests boscos, que creixen sobre les formacions rocoses més somes, juguen un paper equivalent al que fa la posidònia sobre els fons sedimentaris. Els bancs de salpes es mouen entre aquests hàbitats a la cerca d'aliment. Els abundants esculls rocosos atorguen estructura i amagatall al medi i són el refugi necessari d'espècies emblemàtiques com els pops, els meros i les morenes. Cada espècie, per petita que sigui, contribueix a mantenir l'equilibri del nostre litoral. Aquests ecosistemes són vitals per la vida i la salut del nostre mar i, per tant, de la nostra pròpia salut. Un litoral ben conservat presta uns serveis ecosistèmics clau, ajuda a regular el clima, protegeix les infraestructures que hi ha darrere de les platges, proveeix d'aliment i aporta altres importants beneficis socials a través de les activitats recreatives sostenibles i saludables que s'hi practiquen. A l'àrea verda marina de Calonge i Sant Antoni s'han registrat de moment un total de 158 espècies. La majoria d'aquestes observacions s'han registrat a la plataforma Minca de Ciència Ciutadana. Però aquest patrimoni natural és fràgil. Les zones litorals estan en perill, especialment aquelles que no compten amb cap figura de protecció. Davant aquest repte, neix una nova manera d'entendre i gestionar el litoral. Des de l'àmbit municipal s'estableix una xarxa d'espais marins amb ús controlat, zones de bany, fondeig regulat i canals senyalitzats, on amb l'objectiu de protegir els banyistes es crea, involuntàriament, un espai natural protegit. Aquest és el cas de l'Àrea Verda Marina de Calonge i Sant Antoni, un projecte pioner que converteix el litoral en un espai viu, ordenat i amb potencial de protecció ambiental. Un refugi temporal per la vida marina durant els mesos d'estiu, quan l'afluència humana és màxima i les espècies s'estan reproduint. Un espai on es redueix l'impacte de les embarcacions sobre la posidònia i es limiten les activitats extractives en un moment especialment delicat per moltes espècies. Un espai que acull hàbitats d'altíssim interès ambiental poc profunds, on moltes espècies inicien el seu cicle vital
i on trobem espècies singulars que fan augmentar-ne l'interès de conservació. La primera eina que cal per detectar i monitorar aquests indrets és un protocol de seguiment d'espais marins abalisats, reproduïble i amb indicadors prou diversos per tenir una idea global de l'estat de conservació. Una eina estandarditzada per supervisar la correcta instal·lació de les boies i per fer un diagnòstic ambiental dels hàbitats que protegeixen indirectament i detectar les espècies singulars que hi habiten. Amb aquest objectiu, des del 2024, s'ha establert a Calonge i Sant Antoni 4 punts de seguiment fix a les cales de Belladona, del Cap Roig, de les Roques Planes i del Racó dels Homes per la seva representació geogràfica, l'interès biològic de les comunitats presents i la diversitat de factors abiòtics. Des de l'Ajuntament i les entitats locals es treballa dia a dia per conservar aquest patrimoni. S'impulsen estudis científics, es regulen els fondejos amb boies ecològiques i es duen a terme accions de restauració dels hàbitats marins. El Mediterrani pateix un gran nombre d'impactes que amenacen el futur de la seva biodiversitat. Així i tot, la superfície marina que gaudeix d'algun tipus de protecció efectiva és encara molt escassa. En aquest context, és especialment rellevant anar sumant espais on sí que s'hi desenvolupi algun tipus de protecció, com passa a l'àrea verda marina de Calonge i Sant Antoni. Durant el seguiment que s'ha fet en aquesta àrea, s'ha pogut constatar l'aparició de diversos fruits de posidònia. Aquest fet podria ser un indicador esperançador de cara al futur de l'espècie en aquest espai. Una espècie que ha patit un marcat procés de regressió, especialment fora de les àrees protegides. Pel que fa a les comunitats de cistoseire, es mostren pràcticament contínues, donant valors molt alts de qualitat ecològica. Els diferents indicadors ens apunten a un litoral estable amb indicis d'un bon estat de conservació pel que fa a algues i estructura de l'ecosistema. El seguiment continuat donarà una imatge més clara i consistent de l'evolució ambiental de l'àrea en el futur. La protecció del litoral també passa pel coneixement i la implicació ciutadana. Amb activitats educatives, itineraris guiats i programes de voluntariat, cada vegada més persones descobreixen la importància d'aquests espais. A les sortides de divulgació, les persones participants han expressat la seva sorpresa en descobrir que hi hagués tanta vida a la platja. Sovint aquests espais han sigut percebuts pel públic com a meres zones de bany i esbarjo, en lloc de com a espais on també gaudir del contacte amb una natura rica i atractiva. La gran majoria han reconegut el valor de l'espai i han agraït l'existència del projecte. La divulgació crea vincles, i aquests vincles són la millor garantia per conservar el nostre mar. Els resultats ja són visibles. Allà on s'han aplicat mesures de gestió, la vida torna amb força. Les praderies es regeneren, augmenta la biodiversitat i el fons marí recupera el seu color. Quan cuidem el mar respon. I aquest és només el començament. El litoral de Calonge i Sant Antoni ens recorda que la convivència amb la natura és possible, perquè cada gest compta i junts podem garantir que aquest sigui, per sempre, un espai de vida per les generacions futures.